And now, as you graduate to begin anew, I wish that for you. Stay hungry, stay foolish. Thank you all very much. I think it is right that I should be able to make decisions about my own body. Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. Today is the day of every woman, every boy, and every girl who have raised their voice for their rights. I have a dream. My 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. Al llarg de la història, aquests discursos han inspirat milions de persones. Per què en recordem alguns i n'oblidem d'altres? Quan una presentació aconsegueix transmetre'ns alguna emoció i captar la nostra atenció, es grava a la nostra memòria. Una part imprescindible de qualsevol empresa o projecte és saber explicar als clients o al públic a qui va destinat per convèncer-los. Recordo la primera vegada que vaig haver de presentar el meu projecte emprenedor. Va ser un gran repte. Amb l'experiència s'aprèn a parlar en públic i a integrar el missatge en el dia a dia. Vegem com has de preparar els teus alumnes per presentar en públic els seus projectes. Un discurs ha de comunicar de manera creïble i sintètica quina és la proposta de valor del producte o servei. I a més, ha de convèncer al públic que l'escolta perquè empatitzi amb el missatge. Tot això no és gens fàcil. Els grans discursos, com els que hem vist, no neixen de la improvisació, sinó del treball previ. Preparar-los és l'única fórmula de l'èxit. El meu negoci m'exigeix cada dia parlar amb clients, proveïdors, treballadors, socis. És fonamental explicar les coses de manera sintètica i comprensible. Per preparar el discurs, el primer pas és tenir clar de què va el projecte i què es vol explicar. Guia els teus alumnes en la preparació del contingut. En el primer esborrany, assegura't que inclouen els elements bàsics del discurs emprenedor i que responen les preguntes clau que veurem a continuació. Per comunicar-te de manera efectiva, és molt útil interioritzar l'estructura del discurs. Això no vol dir memoritzar-lo paraula per paraula. L'actitud que manté la persona que pronuncia el discurs és molt important. Pot ser que els teus alumnes no hagin parlat mai en públic i que els faci molta impressió. Una emprenedora nord-americana deia que l'entusiasme és el motor que impulsa els projectes. Una idea mediocre que generi entusiasme arribarà més lluny que una bona idea que no inspiri a ningú. Estimula la confiança dels teus alumnes animant-los a repetir el seu discurs davant de públics diferents i amb els quals se sentin còmodes, com ara companys de l'aula, altres grups de treball, professors i familiars. Hi ha mètodes que ajuden a preparar les presentacions. Recorda-te'n i fes-los servir a l'aula. L'speech mapping és una tècnica per identificar les parts d'una bona presentació. El discurs s'estructura en 6 punts, cadascun amb un objectiu concret. Situar el context, parlar del motiu que ha dut a voler solucionar el repte. Explicar la solució plantejada. Incorporar alguna cosa inesperada per crear un moment inolvidable que l'audiència recordi. Argumentar per què el projecte és una bona solució al repte. Mobilitzar el públic i explicar el propòsit del discurs. La plantilla NAPC s'utilitza com a eina de descripció i síntesi de qualsevol proposta. El nom prové de la sigla en anglès dels elements següents. Necessitats, needs. Quines necessitats o problemes no resolts cobreixen la proposta? Aproximació, approach. Com s'ofereix la solució als clients o usuaris? Beneficis, benefits. Quins beneficis concrets aporta? Competidors, competitors. Quina competència hi ha? Ganxo, hook. La proposta s'ha de sintetitzar en un missatge clar i concís, capaç de causar impacte i de ser fàcilment recordat. Aquests elements són molt útils en la comunicació d'un projecte o en la realització d'un prototip. Utilitza la plantilla NAPC durant la fase de definició de l'estructura i els continguts de la presentació. I no s'acaba aquí. Saps que hi ha emprenedors que arriben a tenir fins a 5 versions del seu discurs, cadascuna adaptada als diferents tipus de públic.
Cal practicar. Es pot vendre un projecte en una conversa d'ascensor? Transmetre la idea d'un projecte en menys de 3 minuts és un elevator pitch. Un cop hagis treballat el discurs complet, incorpora'l als grups de treball. Han de tenir interioritzada una versió breu de la presentació. La primera versió del discurs no és mai la definitiva. Per això és important aprendre a repetir el discurs per millorar-lo. Es tracta del procés d'iteració. Els teus alumnes l'hauran de repetir tantes vegades com els calgui fins que aconsegueixin tenir un discurs coherent. Els pot servir de molt que diferents públics sentin el seu discurs i el validin. Planteja-ho a l'aula, que no tinguin por. Abans de la presentació final, és bo reunir feedback de diferents punts de vista. Planificar aquest procés facilitarà el treball. Hem d'entendre el mercat com la veritable eina de validació. Aquesta és la clau de l'èxit del nostre negoci. Qui finalment decideix si un projecte té èxit o no són els nostres usuaris. Saber escoltar altres propostes i reconèixer el treball dels altres és una virtut. El teu paper consisteix a assegurar-te que els alumnes aprenen a valorar altres projectes i a formar-se un criteri objectiu. Recorre aquestes fitxes. Són una eina de validació dels discursos que pots utilitzar perquè els alumnes s'avaluïn a classe. Recorda que per treballar cada mòdul tens a la teva disposició diferents maneres de presentar els continguts als teus alumnes. Un vídeo motivacional que introdueix els conceptes bàsics. Un vídeo de continguts per aprofundir la matèria de la sessió de treball. Un interactiu com a exercici dinàmic a l'aula. Un test interactiu perquè els teus alumnes puguin posar en pràctica el que han après. Prepara els teus alumnes per la presentació final organitzant exposicions en petits grups. Si barreges els grups entre ells, podran ser avaluats per diferents persones. Elabora un material per recollir els comentaris i incorporar-los a les noves versions. Acostuma els teus alumnes a veure's parlar en públic. Grava'ls en vídeo i després visioneu-ho a classe. Anima els teus alumnes a elaborar un discurs dinàmic i amb ganxo. Avalua de manera compartida amb els teus alumnes l'evolució del discurs amb les diferents versions. Perdre la por de parlar en públic és fonamental. Només així pot tirar endavant una proposta emprenedora. A més, no es tracta només de parlar, sinó de transmetre emoció i valor. Prepara els teus alumnes per fer l'últim pas en la seva aventura emprenedora, el gran moment de la presentació final.